Per fer la mousse vegana de xocolata necessitarem els següents elements texturitzants. I aquí us presentarem inicialment el Vegan Mousse Gelatin. És un producte que ha estat desenvolupat específic per fer mousse vegans. Porta una barreja de midó i un tipus de agar-agar que gelifica a baixa temperatura de forma progressiva, de tal manera que ens permet integrar-ho a dins d'un mousse i tenir temps de treball. A continuació, treballarem Potato Whip, que és la proteïna de patata que ens permet tenir una muntat com una merenga i integrar-lo a dins del mousse. Per últim, utilitzarem també la goma de xantana, que és un espessant que en aquest cas ens ajudarà a estabilitzar les molècules d'aigua i de greix. Comencem afegint part de l'aigua amb Potato Whip i triturarem bé durant un minut per evitar que es facin grumolls. Afegirem aquesta mescla en el bol del KitchenAid i començarem a muntar. A part, en una cassola afegim la resta de l'aigua, el Vegan Mousse Gelatin i dissoldrem amb l'ajuda d'una varilla. Un cop estigui ben integrat, començarem a escalfar. Haurem d'arribar al punt d'ebullició i veureu com gradualment canvia de consistència i espessa lleugerament. Barregem el sucre amb la goma de xantana i ho abocarem a poc a dins de la merenga. Un cop estigui ben integrat, continuarem muntant 2 o 3 minuts més fins que el sucre quedi ben dissolt. La xocolata l'haurem de desfer a 45 graus. I en aquest cas afegirem una mica d'oli vegetal, girassol. Això ens permetrà tenir una base més fluida i una correcta integració. Afegim tot en una gerra i triturarem afegint l'aigua amb la gelatina d'origen vegetal per tal de tenir una bona emulsió. Un cop tinguem la base feta, l'abocarem a dins d'un bol per treballar millor. És important que en aquest punt ens trobem entre uns 40 i 50 graus, de tal manera que la gelatina encara no està actuant. Afegim una tercera part de la merenga i anem barrejant progressivament amb moviments envolvents fins que quedi ben integrat. Afegim la resta de la merenga i continuarem barrejant fins a tenir una base regular. Al final de l'elaboració hem d'assegurar que la temperatura està per damunt dels 32-35 graus. D'aquesta manera, la gelatina encara no està actuant. I ja podem farcir els motllos.